10 i mitja de la nit en el Manchester Arena, el concert d'Ariana Grande ha acabat i quan el públic comença a sortir s'escolta això. Oh my God! Una explosió a la càmera d'un vehicle capta la resplendor, el caos s'apodera dels milers de persones que omplen l'estadi, públic majoritàriament adolescent i fins i tot infants que tracten de sortir com poden. Per megafonia es demana calma i molts tracten de guardar-la i es dirigeixen cap a les sortides tan tranquils com poden. Fins i tot descalços, com aquesta nina que anava amb sa mare. Altres esperen els seus fills a baix de les escales de l'estació Victòria que connecten l'estadi i que també va ser evacuada. Les sortides i el carrer es col·lapsen de gent. Desenes d'ambulàncies arriben a la zona, mentrestant la policia bloqueja l'accés. Era la darrera cançó, amollaren uns globus i es va produir l'explosió. Hem sentit una explosió i hem començat a córrer. Només s'escoltaven crits, gent plorant, tothom corria al nostre costat. Familiars i amics han publicat a les xarxes socials fotografies d'algunes persones que encara estan desaparegudes. Els ferits estan ingressats a 8 hospitals, alguns d'ells amb metralla al cos, com alguns dels morts. La policia britànica confirmava a primera hora del matí que els va matar un sol home amb una bomba casolana i que l'atacant va morir allà mateix. Hores després, l'ISIS reivindicava l'atac. El grup terrorista ha explicat en un comunicat que un soldat del califat va detonar diversos artefactes i que no hi va haver cap suïcida que s'hi molés. Theresa May ha reunit el gabinet de crisi. És el segon atemptat que viu com a primera ministra. Conservadors, laboristes i liberals han suspès tots els actes de campanya de cara a les eleccions de dia 8 de juny. És el pitjor atac terrorista que pateix el Regne Unit des del 2005. La cantant Ariana Grande ha expressat a Twitter el seu condol per les víctimes.